La Autoritat Portuària de Balears alega incompliment en els terminis per part d'Isolux Corsan, empresa encarregada de les obres d'Esmartell. Per aquest motiu, diuen, s'han vist obligats a rescindir el contracte amb la constructora. Más o menos nos fèiem una idea pels ritmes, per les notícies que ens arribaven d'aquesta empresa, d'empreses d'Eivissa, que havien treballat en aquesta obra i que no havien cobrat, que aquesta multinacional constructora tenia molts problemes econòmics. Ara, l'autoritat portuària obrirà un procés de concurs per poder començar a construir quan acabi la temporada. El que no s'explica és com estan 5 mesos d'hivern que no hi ha res, entonces esperen començar en su mes de març. Això és increïble. Totes les coses aquí funcionen igual. O sigui, una cosa que diuen que estarà feta per l'estiu, no, i tot ho comencen tard, o sigui, molt malament. I si no hace l'edificio, pues... que lo hagan en octubre, pero que no nos dejan con tanto polvo y tanto porquería en medio. En aquest sentit, Ports ha assegurat que abans de la temporada Isolux s'encarregarà de fer net al solar, però no serà fins després de l'estiu que comenci la segona fase de reforma de la façana marítima que busca integrar el port i la ciutat. Torna a ser aquell passeig que antigament hi havia, sense cotxes. El projecte d'Esmartell contempla la construcció d'un edifici de 600 metres quadrats, integrat a la plaça gràcies al seu disseny i que no tindrà usos comercials.